tenim la bona notícia de que doncs aquesta iniciativa que havia entrat i que ja sabíem des de bon començament doncs que no tenia ni infraestructura i que semblava a més que no tenia interès en fer la recollida de signatures, doncs hagi tirat enrere i hagi desestimat la seva iniciativa. Crec que és una bona notícia i és una primera victòria de la gent, perquè si realment doncs han tingut de tirar enrere ha estat perquè hi ha hagut una pressió molt forta per tal de que finalment doncs el Congrés dels Diputats, les lleis siguin, sobretot les que fa referència a la participació ciutadana, siguin i serveixin perquè doncs realment puguin ser canals de participació. I hem vist que amb qüestions com la que es va plantejar en aquest cas, doncs la participació pot quedar en paper mullat. Potser el Congrés dels Diputats, la mesa del Congrés dels Diputats, d'aquest punt de vista, també se l'ha de fer pensar, perquè tothom sabia que la proposta que hi havia era una proposta full i que darrere no hi havia ni organització ni capacitat per poder fer una recollida de signatures de les dimensions que representa això. Els que hem presentat alguna iniciativa legislativa amb altres temes sabem el que costa recollir 500.000 signatures i sabem la infraestructura que has de tenir per poder recollir-les i sabem els passos previs. Per tant, potser des d'aquest punt de vista, si no s'ha entès la nostra abans, és, jo crec que més per manca de voluntat política que realment doncs, per raons jurídiques o raons legals. En tot cas, ara crec que no hi ha cap excusa i que la mesa del Congrés dels Diputats no pot desoir la opinió d'una gran majoria de ciutadans i ciutadanes d'aquest país que volem, d'una banda, acabar amb aquesta impunitat de les entitats financeres a l'hora de requisar els pisos, perquè en el fons el que es fa és requisar els pisos. Les iniciatives que ha aprovat el Consell de Ministres després del debat de l'Estat de la Nació fa 4 dies són clarament insuficients i no aborden la totalitat de les qüestions que nosaltres volem abordar, i potser seria bo també des d'aquest punt de vista que això pogués servir per obrir un debat ampli amb participació en relació al habitatge com un bé públic, com un bé a preservar per la ciutadania i treure-li aquests continguts que tan mal ha fet aquest país des del punt de vista de la especulació o des del punt de vista de la utilització fraudulenta com ha passat en aquests últims anys. Per això jo em congratulo de que avui estiguem en aquesta situació i vull fer una demanda expressa a la mesa del Congrés dels Diputats perquè sense més dilacions i de manera immediata ens aprovi la iniciativa i que puguem començar aquest procés de recollida de signatures per tal de canviar doncs, aquesta situació d'injustícia que pateixen centenars de milers de famílies al nostre país i que doncs, comporta que molts d'ells doncs, en aquests moments estiguin vivint fins i tot al carrer. Quan tinguem tot aprovat, jo crec que es tracta de demanar-li a la gent que perquè aquesta iniciativa tingui força, molta força, el que es tracta és de que no tinguem d'esperar 9 mesos. Que siguem capaços d'omplir amb cues els jocs a on posarem les taules per recollir signatures, perquè realment, perquè aquesta iniciativa doncs, al Congrés li pugui arribar la indignació de la gent en relació amb aquest tema, de la gent que està en una situació de desnonament o de la ciutadania en general, seria bo que hi hagués doncs una recollida amb una presència massiva de ciutadans i ciutadanes que el vulguin adherir-se, perquè jo crec que aquesta és la millor manera de que aquest tema sigui un tema que deixi de ser tabú. Perquè no ens hem d'enganyar, aquest tema és un tema que és tabú perquè els poderosos d'aquest país, la banca, els que han sortit indemnes d'aquest procés de crisi, els responsables en bona part de la situació que tenim, no volen de cap de les maneres que se'ls acabi el xollo. I estan intentant-lo per tots els mitjans, vull dir. I jo crec que la ciutadania
de l'única manera que té per poder fer front a això, que és amb la seva presència massiva, doncs jo crec que hauríem de fer aquesta crida, que ja tindrem temps el mes de setembre per situar-la, perquè realment jo crec que en molt poc temps s'haurien de poder recollir, no 600.000, moltes més, per entendre'ns.